Hola, en este vídeo anem a resoldre un problema de juny del 2007 en el que ens demana que justifiquem la variació del període orbital d'un satèl·lit en funció del seu radi. Este problema és molt fàcil de fer si sabem la fórmula de la tercera llei de Kepler, però en realitat el que ens estan demanant és que justifiquem matemàticament aquesta fórmula. Aleshores hem de fer tot el raonament. L'enunciat diu: sabent que el radi orbital de la Lluna és 3,8 per 10 elevat a 8 metres i que té un període de 27 dies, es vol calcular el radi de l'òrbita d'un satèl·lit de comunicacions que fa un volt a la Terra de cada 24 hores, és a dir, és un satèl·lit geoestacionari, i la velocitat d'aquest satèl·lit. Bé, aleshores l'enunciat ens diu que tenim la Lluna amb un radi de 3,8 per 10 elevat a 8 metres i un període de 27 dies. Per una altra banda, tenim un satèl·lit geoestacionari de radi desconegut i període 24 hores. Què hem de fer per a calcular el radi? Bé, nosaltres sabem que el període d'un satèl·lit en moviment circular uniforme és igual a 2pi partit per la seva velocitat angular. Sabem que la velocitat angular és igual a la velocitat orbital dividit entre el radi, o la velocitat lineal dividit entre el radi. 2pi multiplicat per el radi i dividit per la velocitat. I sabem que la velocitat és igual a l'arrel de la constant de gravitació per la massa i dividit per el radi. Això ho podríem escriure com a 2pi r dividit entre l'arrel de la constant de gravitació per la massa dividit per l'arrel del radi, que serà igual al radi elevat a 1/2. ¿Vale? I este 1/2, que sabeu que el passaríem multiplicant així i sumaríem exponents, ens queda com a 2pi r elevat a 3/2 i dividit entre arrel de la constant de gravitació per la massa. Aleshores, si elevem el període al quadrat per a llevar esta arrel i este exponent fraccionari, ens quedarà que el període al quadrat és igual a 2pi per r al cub dividit entre la constant de gravitació i la massa. Recordeu que us he dit que si sabia la tercera llei de Kepler, període al quadrat és igual a una constant per el radi al cub. ¿Vale? Si ara jo compare el període de la Lluna amb el període del satèl·lit, veuré que este 2pi, que el 2 també estava al quadrat i hauria d'haver sigut un 4, este 2pi al quadrat i este constant de gravitació universal i la massa són iguals per als dos satèl·lits. Aleshores, jo puc dir que el període de la Lluna dividit entre el període del satèl·lit, és 2 al quadrat, va ser igual al radi de la Lluna al cub dividit entre el radi del satèl·lit al cub. Aleshores, el període de la Lluna, que seran 27 dies per 24 hores al quadrat, dividit entre 24 hores al quadrat, serà igual al radi de la Lluna al cub dividit entre el radi del satèl·lit al cub. Este 24 al quadrat se me n'anirà el 24 al quadrat, de manera que me queda que el radi del satèl·lit al cub és igual al radi de la Lluna al cub dividit entre 27 al quadrat. I si substituïsc el radi de la Lluna per el valor que me dona l'enunciat, me va quedar que el radi del satèl·lit és igual
a 42,2 quilòmetres. Recordeu, resultat del problema, este. Però el que ens estan demanant en este problema és que realitzem el raonament matemàtic. Bé, espero que us resulti útil. Adeu.